Hola, soc Marieta Mascareta i avui vos contaré com vam néixer els parapandèmics. La parahistorieta. Això va passar fa unes setmanes a una finca ubicada a Onil. 4 colibencs som els que habitem este edifici. Cada un vivim a un pis. Quim, Amador, Jordiet i Marieta som els que formem aquest veïnat. He de dir que un tant peculiar. Cadascun de nosaltres tenim personalitats molt diferents, però la veritat és que fem molt bona pinya. Quan encara podíem ajuntar-nos, sempre estàvem de casa en casa rodant per tot l'edifici. Que si he fet un pastís per a tots, que si juguem a les pel·lícules a casa de Jordiet. I no vull contar-vos quan Quim ens cridava per ensenyar-nos els seus experiments. Un dia quasi s'involant. Però de sobte, un dia ens diuen per la tele que l'endemà ja no hi ha cole, que no podem anar a treballar, ni anar al parc, i que ens hem de quedar a casa pel bé de la nostra salut. Resulta que havia plegat un virus anomenat coronavirus. Alguns li diuen Covid-19. I era altament contagiós. Ara ens hem de rentar les mans a totes hores i portar mascareta i guants si hem d'eixir de casa per algun motiu molt urgent. Una de les coses que més ens agrada fer és eixir al balcó tots els dies a les 8 de la vesprada per aplaudir els treballadors i treballadores de la sanitat. I clar, nosaltres, com que trobem a faltar molt les nostres enjuntades, tots els dies, després d'aplaudir, es quedem fent Barsella fins quasi tocades les 10 de la nit. I atenció, xiquets, que ara vos contaré el més interessant d'esta història. Resulta que un dia, en una d'estes Barselles, ens comença a rondar pel cap que si no podríem nosaltres fer alguna cosa per lluitar contra el maleït coronavirus. Això d'estar a casa parats i admirant la situació sense fer res no anava amb nosaltres. Així que, comentant, aquell dia ens tocaren les 12, però finalment decidirem formar la primera quadrilla anticoronavirus del món, els parapandèmics. Ara som 4 amics decidits a lluitar contra la pandèmia que ha creat el virus. I ajudem a tots els xiquets i xiquetes perquè sempre estiguen ben informats i a la última de tots els consells haguts i per haver. Parapam-pam-pam-pam, parapam-pam-pam, pics, parapandèmics, som els teus millors amics. Param-pam-pam-pam-pam, param-pam-pam-pam, pics, parapandèmics.